És una activitat d'iniciació a una modalitat esportiva com l'atletisme, és una activitat que es fa a l'aire lliure, és una activitat que ens dona a conèixer llocs de la ciutat que no estem acostumats potser a anar-hi, és una activitat familiar, és una activitat molt agraïda. Durant tot el diumenge passes un dia fantàstic en família, fas esport i el que ajudem i ensenyem als nens és a aprendre l'atletisme i anar cada vegada millorant més. Per mi el cross és una manera que els nens ho passin molt bé, ho disfruten molt, sobretot els més petits, i pels grans una manera de sortir de pista, trobar-se en un lloc molt divertit, sobretot quan plou una mica, s'ho passen bé, diverteixen i disfruten de l'aire lliure. Potser la sensació que tenen els nens d'això d'estar lliures, tenir molt espai per córrer, quan plou, això d'anar amb fang, tot. Crec que, sincerament, l'ambient que n'hi ha un cross no es troba a la pista igual que el de la pista no es troba al cross, és diferent. El que més m'agrada del cross és fer amics. Faig aquest cross perquè m'agrada córrer i d'aquí a 7 o 10 anys em puc aficionar a córrer cada matí. És el circuit, que està molt bé. Hi ha subides, hi ha bajades, està bé. Soc de Gemma Balmés i vinc aquí perquè per part obligada, però també perquè m'ho passo bé i a l'acabar noto que he fet esport i que he fet alguna cosa productiu. Vinc de l'Institut de Lins Les Corts, estem aquí de voluntàries i bueno, quan els nens acaben la cursa els hi repartim una bossa amb algunes quantes coses i unes peres perquè puguin menjar després de la cursa. Pues estar aquí pues està molt bé, la veritat, perquè tu veus com els nens acaben cansats, els hi dones les bosses, els veus aquí rient, fan amics i també pues, desconnectar una mica, no estar a casa amb el mòbil, mirant la tele, dormint, qualsevol cosa i així a l'aire lliure. Estic a Arribades, sempre, i bueno, el que més m'agrada són els nens petits, quan en lloc d'arribar els primers, s'agafen de la mà i arriben tots junts. Trabajar con críos es muy agradecido y el equipo del CED se lo curra y ahora me doy cuenta que estamos por el 16 cross de las Corts y lo hemos hecho casi todos. Me gusta todo, pero sobre todo las cursas de los pequeños que corren con esa alegría y con ese espíritu de competición. Lo que más me agrada del cross es correr y superarte a tu mateix. A mí me agrada que igualmente no guanyes, pues te donen un regal perquè pues has corregut i t'has cansat molt igualment que no has guanyat et mereixes. El moment que més m'agrada del cross és començar a córrer.